¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El periodista Manuel Vicent realitzarà la conferència inaugural de la Universitat d'Estiu de Gandia. La gira de Los 40 estarà a Gandia. Com cada any, la Universitat d'Estiu de Gandia cobra protagonisme al mes de juliol, amb una programació que enguany es desenvoluparà del 8 al 19 de juliol. En esta ocasió, el 525 aniversari de la Fundació de la Universitat de València es converteix en el leitmotiv d'esta edició. El Centre Internacional de Gandia s'ha sumat a eixa celebració d'esta efemèride tan destacada, en la que és ja l'edició número 41 de la Universitat d'Estiu. Com a novetats, la cita acadèmica ha programat per primera vegada seminaris d'especialització per a estudiants i investigadors, a més de seminaris d'orientació professional. S'abordaron qüestions de tanta actualitat com l'impacte ambiental dels incendis forestals, el tractament de l'ansietat i la depressió, la irrupció de la intel·ligència artificial, la ciberviolència masclista o la tutela de les persones amb discapacitat. La conferència inaugural correrà enguany a càrrec de l'escriptor i periodista Manuel Vicent, el proper 15 de juliol, a les 20 hores, en el Palau Ducal. Hem organitzat, com deia, junt a aquests seminaris d'especialització, quatre seminaris d'actualització professional que emanen precisament de la necessitat que pensem que hi ha de formar professionals en determinats camps que són novedosos o que han experimentat canvis en el plànol legislatiu o cultural en els últims anys. Les tradicionals conferències i taules rodones tindran un any més cabuda en la UEG, amb temes com ara el corredor mediterrani, o xerrades tan destacades com la del politòleg Pablo Simón o la de la feminista Clara Serra. La nostra universitat té els seus orígens en la idea, com dia, de Jaume I, al segle XIII, de crear una universitat per al seu nou regne de València. I l'objectiu, quan es va crear en 1499, va ser contribuir al desenvolupament de la societat valenciana i continuem complint aquest objectiu. Les nits al jardí, amb propostes musicals i exposicions com la de Art, Dolor i Compromís a la Casa de la Marquesa, completen l'oferta d'enguany de la UEG. Una de les coses per les que ens diferenciem i ens referenciem en l'àmbit educatiu a Gandia és per la nostra Universitat d'Estiu. Un tret distintiu que ens aporta reputació i credibilitat i, per què no, també orgull de ciutat. La Universitat d'Estiu situa Gandia en l'epicentre de l'anàlisi i el pensament. És punt de referència de les ments curioses i inquietes i des de fa molts anys un espai de reflexió de primer ordre. Un raig o la mateixa pluja podrien ser les causes de la solsida produïda en la pujada del Mont d'Úber la nit de diumenge a dilluns, que va sorprendre el veïnat de l'urbanització de la Drobo. La gent estava, eren les 12 de la nit del diumenge, la gent estava descansant i va sentir pues, un ruïdo que no sabien ni què passava ni per on venia. Van eixir al carrer i entonces ja els que estaven més a prop es van donar compte de que era una solsida de pedres. De fet, un veí va eixir dient que de repente es va ficar com una boira que era de tota la pols que va alçar. Des de dilluns, la pista forestal es troba tancada i així continuarà fins nou avís. Tot i això, es retiraran les pedres que ara es troben sobre l'asfalt per habilitar el pas als serveis de vigilància mediambiental. Donat que ve la temporada de riscos d'incendis i hem d'estar assegurats en tots aquests aspectes. Des de la Diputació anem a treballar per a fer l'informe de viabilitat per a poder accedir a aquesta zona, eliminar les pedres i reparar el vial que s'ha quedat en mal condicions després de l'impacte de les pedres. Els següents passos seran estudiar si és necessari executar actuacions que previnguin noves solsides. Tot i això, es tracta d'un terreny muntanyenc on és natural que es produïsquen aquest tipus de situacions.
Estamos en la montaña, entonces por la propia orografía del terreno es muy típico que se produzcan este tipo de desprendimientos, entonces nunca estamos exentos de peligro, pero bueno, desde la Diputación de Valencia hacemos actuaciones para minimizar este tipo de riesgos geológicos y que no produzcan daños a las personas o a sus bienes materiales. A partir del pròxim 22 de juny i fins a l'1 de setembre es recupera el servei de trens Intercity directes entre Gandia i Madrid. En concret, circularà un Intercity diari per sentit. Així, amb aquesta mesura posada en marxa per Renfe, l'empresa pública depenent del Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible, l'oferta per aquest estiu passa dels 2 trens setmanals actuals a 14 trens setmanals, la qual cosa suposa una oferta de 3.900 places cada setmana. Els bitllets ja estan a la venda. Aquesta mesura és possible perquè el 22 de juny acaben les obres realitzades per Adif en la via d'Anau del sector nord a Madrid-Chamartín i es recupera el servei directe d'Intercity entre Madrid i Gandia. Desapareix així el pla alternatiu de transport AVE Intercity que s'està realitzant actualment en l'estació de València Joaquín Sorolla. Amb aquestes places oferides entre Madrid i Gandia s'evitaran que 3.900 cotxes circulen per carretera. És una bona notícia per a la ciutat que Renfe ens confirme que tornen els trens directes entre Madrid i Gandia. Es recupera el servei d'Intercity des del 22 de juny i fins a l'1 de setembre, en una època important per al nostre turisme, on l'afluència estarà garantida gràcies, entre d'altres coses, a la fidelitat dels nostres turistes i a la possibilitat de que puguen tornar en connexió directa en tren entre la capital d'Espanya i la nostra ciutat. La gira de Los 40 farà enguany una parada a Gandia. Serà el pròxim 24 de juliol, amb més de 5 hores d'espectacle enfront de la mar i serà, segur, una de les cites més importants de l'estiu. La gira de Los 40 recorrerà 22 ciutats amb un concert amb més de 40 artistes. En la comunitat passarà per Santa Pola, Villena, El Campello, Alcoi, Mislata i enguany també torna a Gandia. Una edició més cuidada si cap que altres anys perquè coincideix amb el centenari de la SER. Frutas Amador patrocina els esports. Marcaven les 20:50 hores quan el tren arribava des de València amb un il·lustre atleta en el seu interior. El subcampió d'Europa dels 110 metres tanques, com si fora un mortal més, arribava a Gandia després d'haver tocat la glòria en el tartan de l'Estadi Olímpic de Roma. I el que no esperava és la gran sorpresa que tenien preparada a les portes de l'estació de tren de Gandia. Quan el subcampió d'Europa assoma va allà per la porta, tots els assistents van arrencar en aplaudiments i crits de felicitació. Llopis no va poder més que sorprendre's i començar a abraçar un a un a tots els que estaven, especialment a la seva germana, qui no va poder reprimir les seues llàgrimes d'emoció. Després de la família, moment també de tots els companys d'entrenament del seu antic equip, el Club Atletisme Gandia Alpesa, amb qui també va tindre el seu moment emotiu. El pupil de Toni Puig va admetre la sorpresa del moment i va assegurar que ja està preparant les següents proves que li esperen abans dels anhelats Jocs Olímpics. Bé, molt bé, molt content, ara ja, bueno, ja més tranquil després de tot el cap de setmana. Bueno, la veritat que no m'esperava gens això i res, bueno, pues molt emotiu, no?, de veure a la família, a tots els companys d'entrenament. Els seus pares, també molt emocionats, volien demostrar al seu fill orgullosos que estaven d'ell i van recordar el moment complicat a l'hora de poder celebrar en família la medalla de plata a Roma. Pues sí, vam anar a Roma. Jo intento anar sempre a tots els campionats, intento estar allí sempre. I ho vam viure, pues, com sempre, patint i en confiança, perquè pensàvem que anava a fer-ho bé, perquè estaven en bones condicions, però com sempre hi ha alguna cosa o qualsevol detallet pots perdre l'opció de medalla o de final, pues, i al final pues, vam estar de tota manera. Muy feliz y a la vez muy emocionada, no sé, es que, a ver, desde la pista veíamos que él nos estaba buscando cuando cogió la bandera, que ya había acabado el campeonato, y veía que no nos veía. Yo me puse súper nerviosa desde arriba de las gradas, empecé a bajar, pero era imposible acceder a él, y nada, y al final pues pudimos encontrarnos con él fuera, y nada, súper emocionante.
Tot és poc per a celebrar amb Quique Llopis el seu subcampionat, sense oblidar que ara per davant li queda el míting de Madrid, el campionat d'Espanya a la Nucía i dos mítings més a França abans del seu gran objectiu i somni, com són els Jocs Olímpics de París. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.